temps. Potser no se'n recorda d'aquestes paraules. El govern que aspiro a presidir no és partidari del copagament a la sanitat. Els principals usuaris del sistema són els jubilats. I la pensió mitjana en el nostre país és d'uns 900 euros al mes. El copagament afectaria la part més vulnerable de la nostra població. Sap de qui són aquestes paraules, que subscrivim plenament? Del president Mas durant el debat d'investidura. Per tant, també, com el PP, estan incomplint un compromís. Conseller, hi ha alternatives. Recuperant l'impost de successions a les famílies més riques podrien recaptar 7 vegades més del que recaptaran enguany amb l'euro per recepta. I se'n recorda de l'impost sobre les grans fortunes que va proposar el president de la Generalitat o posar fre a la pressió comercial de les farmacèutiques sobre el sistema sanitari. Vostès, impostos a les rendes més altes i a les activitats contaminants, no. Són intocables. Però impostos sobre la malaltia, salariats i pensionistes, sí, amb aquests s'atreveixen. Conseller, en salut ja hem tocat el moll de l'os. Ja estem en zona de risc. L'increment de les llistes d'espera són un risc. Un moment, senyor diputat, un moment, sisplau. Continuï. L'increment de les llistes d'espera són un risc. Conseller, posar peatges a l'accés als medicaments és temerari. Excloure del sistema de salut persones immigrants és una vergonya. Deixar sota mínims les urgències sanitàries d'una zona de 40.000 habitants, la Selva Interior, és un risc que no es pot menystenir com va fer el president al Parlament. A Breda, una persona ha mort d'una aturada cardíaca sense que se'l pogués atendre amb la rapidesa necessària. Conseller, el primer deure d'un govern és protegir la gent i que la gent se senti protegida. Per això cal defensar una sanitat pública, universal i gratuïta per a tothom i no desmuntar-la com vostè està fent. Gràcies. Deixi'm que al final li respongui com a conseller i com a metge. No utilitzem morts de ciutadans per fer política. No l'utilitzem. Sap molt bé també, sap també vostè com jo, que jo no li puc respondre això que ha dit perquè sé que va passar, sé que li va passar aquest malalt va estar en reanimació durant 45 minuts i òbviament no li puc dir que tenia, ni per què tenia, ni per què va morir. Però si us plau, no utilitzem això. Ja l'he dit com a metge. No utilitzi argumentacions mèdiques quan vostè no pot fer-les. Gràcies.